Aquest és el Morro de l'Abella, un indret del Collsacabra que fins als anys 90 era pràcticament desconegut, però això va canviar. Parlem de l'efecte Instagram. Avui ho tenim gairebé tot a la butxaca, els millors restaurants, les millors rutes i, sobretot, com arribar a qualsevol lloc en 2 clics. Un món interconnectat que ha canviat racons naturals en fenòmens virals. La facilitat d'accés, juntament amb l'altaveu d'influencers, han portat a la massificació. Una massificació que té un preu, una atenció sovint insostenible, sobretot en espais que no tenen infraestructura suficient per la quantitat de visitants que reben i que han hagut de buscar maneres d'adaptar-s'hi, principalment creant infraestructura. En el seu moment, l'augment sobtat de visitants va causar el caos al Morro de l'Abella. Les xarxes socials van provocar incidents a la carretera, així com incivisme, residus, rescats i la degradació del terreny. Això va portar a regular l'espai creant un aparcament i un control d'accés. Casos com el Morro de l'Abella van passar al Pantà de Sau durant la sequera. Pics de popularitat puntuals però insostenibles, que van portar a la creació d'equipaments d'infraestructura com aquest, per mitigar l'impacte en la natura. Però aquest no és un cas aïllat. A la província de Lleida hi trobem Aitona, on la massificació es concentra a la primavera per veure l'espectacle dels cirerers, o el mateix va passar al Pantà de Sau durant la sequera i sobretot la postpandèmia. Si analitzem l'històric de cerques a Google a partir del 2004, queda clar l'interès desmesurat per a alguns espais naturals amb la irrupció de les xarxes socials, sobretot a partir del 2016. A les dades es poden veure aquests pics extrems durant temporades molt concretes, com a Aitona o a Sau. Un fenomen que succeeix a tot el món i que, per exemple, va portar Tailàndia a tancar durant anys la platja de Maya Bay per recuperar-la després del boom causat per la pel·lícula La Playa. Actualment, el bany a Maya Bay està prohibit. Una problemàtica que en molts llocs també ha fet créixer la indignació de la gent local. En són exemple els moviments contra el turisme descontrolat a Barcelona o a Mallorca. I amb raó, el 2023 la campanya d'informadors ambientals a la Catalunya Central va concloure que un 10% dels visitants als espais naturals hi té conductes incíviques. Aquest augment descontrolat de visites a entorns naturals també ha portat a un alarmant i constant creixement dels rescats a muntanya. A Catalunya hi ha hagut més de 22.000 salvaments al medi natural des del 2010, una mitjana de 4 salvaments al dia. Però què s'hi pot fer? El factor diferencial segurament és la sensibilització. Per molta inversió en infraestructures que es faci, no serveix de res davant comportaments incívics, negligents o simplement inconscients. Una sensibilització no només envers el medi, sinó també en l'ús de xarxes socials. I és que val més un grapat de likes o preservar aquests espais naturals? O anant a l'extrem, la foto perfecta o la vida? Un estudi recull que en els darrers 15 anys fins a 500 persones van perdre la vida fent-se un selfie. Més morts per selfies que per atacs de tauró. I estem disposats a pagar 100 euros per un festival, però no 2 euros per visitar un espai natural? O visitar un lloc per dedicar-hi 2 minuts, fer la foto i marxar? La pressió per crear contingut atractiu arriba a desviar l'atenció del veritable propòsit pel qual anem a espais naturals, gaudir de la natura. O potser aquest no és el propòsit real? Al meu parer, hi ha espais que cal mantenir poc accessibles i que qui realment vulgui gaudir de la natura ho pugui fer amb esforç però tranquil·litat. I per acabar, només recordar que t'agradi la natura o no, si la visites fes una planificació, equip adequat, respecte i sobretot festa invisible. El que portis, t'ho emportes. I els llocs poc coneguts no cal dir exactament on són i com arribar-hi. Qui vulgui descobrir-los s'espavilarà.
I sobretot gaudim-los. Sí, fem fotografies, tenim llocs de postal, però sobretot guardem el mòbil, gaudim dels llocs i recordem que els espais naturals no cal que siguin virals.